Hola, em dic Maynor, sóc un alumne de l'aula d'empresa de IES de Celrà i us explicaré com construir fàcilment un tub sonor. Utilitzarem tubs de PVC, els tubs de PVC serveixen per passar-hi els fils elèctrics i per conduir l'aigua. Això fa que n'hi hagi de totes les mides i que tinguin molts accessoris, talls, manguitos, reduccions, colzes. Poden ajustar-se de moltes maneres. Nosaltres els ajustem amb tires adhesives de PVC, però també els podríem encolar o enroscar. Primer agafem un tub una mica més llarg que la mida que necessitem i li fem aquests 3 talls. I ara, amb la llima, polim aquest cantó. Agafem el tros de fusta, el posem i com veieu no s'aguanta. Doncs li posem una mica de cinta de PVC Perfecto. El tub és bo quan sona amb poc aire. A provar. Aquest soroll no. Tu vols parar? Com que pari? Veieu ara, tu, però para ja, tio, vés-te'n. Per què? Però si la gent no Tio, vol que no copiï. parat, tio, no pares de passar per aquí. Com veieu, ja està acabat això, escolteu. La màquina. De lujo. Sobretot no ho copieu, nosaltres ho hem fet perquè vosaltres ho poguéssiu millorar.